Artà en joc és la nova proposta de Ràdio Artà, un nou espai dedicat al món de l'esport. El jove Toni Gomila, coneixedor del món esportiu i persona molt creativa, dinàmica i compromesa, en serà el conductor. Comptarà amb el suport essencial d'un altre excel·lent professional, Llorenç Terrassa, el nostre tècnic municipal. Volem el millor pel nostre poble. Artà en joc. Salutacions, oient de Ràdio Artà, benvinguts a un nou programa d'Artà en joc. Som en Toni Butler i tornant-se aquí una vegada més, una setmana més, comptant com sempre amb l'inestimable ajuda del responsable de Ràdio Artà, Tomeu Calentell, que està al compte dels tècnics. Hola, Tomeu. Bones tardes. I amb l'ajuda del tècnic esportiu de l'Ajuntament d'Artà, Llorenç Terrassa, que ens dona suport extern i que ja ha tornat d'esquiar. Esperen que sí. Esperem que sí, no he xalat amb ell, però supos que sí. La pregunta és, l'hauran deixat tornar o li han demanat el certificat de resident? Ara serà el tema ja de l'any, això, el certificat. Sí, estem en certificat, després el comentarem, perquè ara vull donar pas al nostre convidat. També vull fer una breu aclaració. La setmana passada hi va haver el programa d'Artà en joc, val? El que per problemes agents a nosaltres, no va tenir res a veure a nosaltres, no va anar bé l'aplicació, nosaltres no hi podem fer res, no se va emetre ni per Facebook ni està penjat a YouTube, estirar tot, val? No se podrà veure el vídeo, però sí el so va quedar guardat i tot d'una ho penjarem a YouTube i intentarem fer un arreglo i podreu disfrutar del programa de la setmana passada, que va ser amb Biel Tous, expresident del Son Cervera i membre del bàsquet d'Artà durant molts anys. Demanant disculpes als afectats. No va ser cosa nostra, no hi poden fer res en aquestes coses, a vegades les coses surten com un no val. Però bé, avui sí que Antonio me diu que està tot ok. Sí, ho he comprovat 2 vegades i de moment sembla que funciona. I s'està gravant també per lo que pugui ser. I s'està gravant per lo que pugui ser. Beníssim. Així, avui si l'aplicació falla, el manco mos queda guardat en altres. Exacte. I el manco del nostre convidat, si se vol veure, se podrà veure, i és que avui tenim aquí en Roger Flores, jugador del primer equip del Club Esportiu Artà de Futbol. Bona, Roger, gràcies per venir. Bona, gràcies a vosaltres per convidar-me. Primer de tot, per qui no te conegui, qui és en Roger? Bueno, jo soc un jove artenenc, actualment tenc 20 anys, i entre cometes soc futbolista perquè, com aquell qui diu, jugo amateur, però bé, jugo a futbol, duc tota la vida aquí a l'Artà i bueno, soc un amant, a part del futbol, de l'esport en general, m'encanta fer esport i poca cosa més. Conta'm un poc des principi, com vas començar tu en el món de l'esport? Jo des de ben petit, jo crec que ja devia tenir, fora exagerat, 3 o 4 anys, ja em van ficar dins el futbol, me'n record. En aquell moment se feia l'escoleta de futbol en el poliesportiu, a Bonessa Carpa, i vaig començar allà, juntament amb un parell d'amics, en Pere Ferrando, en Pedro, el meu germà, i van començar i a poc a poc m'ho anava agradant, feien diadetes i a poc van començar a créixer dins el club i fins a dia d'avui. Jo me'n recordo que el primer entrenador que vaig tenir, ojo, va ser en Xavi Ginart. Tanto? Ojo, sí. I tenc molt pocs records, però tenc qualque record que ell mos dugués una camiseta de la selecció, això quan jugava a la selecció espanyola a futbol platja. A futbol platja, sí. I me'n record qualque coseta i ja me diràs, primer entrenador Xavi Ginart, l'altre xerrant amb ell, vamos. Vieu d'arribar amunt. Sí. Si ja comences així... Vaja. Això és com si el primer dia de l'escola del club ciclista te toquen en ritmes. Exacte. Que els ja ha tocat, per sort. El dissabte i el xerran els ja ha tocat també, per sort. Qualcú t'ha influenciar a que comencessis a fer futbol? Vas triar tu futbol perquè anaven els teus amics? Com va ser el moment de començar futbol? El moment va ser d'això que jo crec que van ser les mares que eren amigues, bueno, apuntar-me els lots, futbol. I per sort me'l va agradar i varen quedar, jo tampoc tenia, no és que tinguessin molt de raonament per triar allà on m'agrada això, però sí que me'l van apuntar i me'l van encantar, me'l va agradar i no me'ls hem mogut. I només has fet futbol o has fet qualque altre esport també? He fet altres esports, he provat tennis, que vaig jugar també un raig d'any, de veig 6 o 7 anys. Vaig provar l'atletisme, que no podia faltar que nostre enxupar molt d'atletisme, i també ho vam provar. Vaig provar la vela també, i bueno, però així que més m'ha agradat estar de futbol i llavors he estat gairebé tota la vida.
T'anava a demanar si tens o has tingut qualque referent, t'ho deman, i després ja, si és ton pare, em diu que és ton pare, ja després pegam a ton pare, però has tingut qualque referent així esportiu? Efectivament, com t'ho has dit, mon pare, a que nostre no ha faltat l'esport en cap moment, ja t'ho dic, m'han xupat tots els esports i de totes les classes, i sempre s'ha inculcat pues, el fet de practicar l'esport a que nostre, ja sigui un esport o un altre, però practicar esport sempre l'hem considerat molt important i de ben petits n'hem realitzat. I contaves lo de l'atletisme que t'havia tocat, perquè clar, de tant de vegades toca però. Quan vas començar l'atletisme, te va tocar fer marxa o vas poder triar un poc el que volies fer d'atletisme? Jo me'n record que tenien d'haver 7 o 8 anys i això de mon pare pues, competia a marxa, crec que era un campionat de Balears, i vam anar el meu germà i jo i vàrem fer el campionat de Balears, però que, ben que dir, podies participar si volies. I jo crec que el primer pic que sí que vaig competir algo, entre cometes, professional, va ser un campionat de marxa que, bueno, que mon pare em feia en aquell moment, a part de curses populars que se feien per aquí, crec que va ser un campionat de marxa que crec que vaig quedar segon i el pròxim any crec que m'han desqualificar per córrer, un desastre, però sí que després ja d'aquesta intervenció dins la marxa me van apuntar el team a Manacor perquè a ell li agradava anar a trenar allà, me van apuntar i ja sí que varen competir res un anyet, competicions més populars i no era res tan sèrio, però no, ja era més córrer qualsevol cosa, no. I com és això de tenir el referent teu a dins que teva? Perquè molts tenen referents, per exemple, en Xavi Girard, per exemple, hi ha gent que és un referent seu, en aquest cas, el teu referent ton pare, el tens a dins que teva, i la persona que em mires també és la persona que te pot estirar d'una orella a la mínima que la facis. Com era això de tenir el referent dins que teva? Bueno, nosaltres sabíem que en qualsevol moment, qualsevol dubte, el teníem a ell, és a dir, ell mos ha donat molts, però molt de consells, i sabem que qualsevol cosa, tenint una persona així que s'ha sopat tota la vida de fer esport i córrer i tal, té tanta experiència que a nosaltres mos ha ajudat molt també i mos ha pogut guiar en qualque moment pues, de fer qualque cosa, de fer una altra, de provar, sobretot a ell li encanta provar coses noves, pues, sempre mos ha inculcat, prova això, no ho deixis per, saps, proveu, menys i tal, i d'aquest moment, pues, crec que mos ha aquesta sort de tenir un pare dins que nostre. Ton pare dius que és molt de provar coses noves, la darrera vegada que va venir aquí van xavar a muntar un equip de curling, que no n'hi ha cap a Mallorca, també t'apuntaràs a l'equip de curling que és nou. Ja ho provarem. Ho provarem. El teu germà també. El meu germà li podríem oferir, ja ho sap, anem que diré, però... Veure, així ja serien 4, amb en Toyo 5, en Llorenç 6, que ja tenim un equip de curling per competir. Bé, campió de Mallorca quedaran segurs. No crec que n'hi hagi molt. No, crec que no n'hi ha cap. Crec que no n'hi ha cap. Però ton pare ho deia, diu que a ell li agradava fer això. D'això no n'hi ha molt, però vinga, anem a competir aquí. Exacte. I de curling encara no n'hi ha. Si vols ser un bon professional o vol triomfar, triar una cosa que no em faci molt. Futbol serà molt complicat perquè hi ha milions i milions. Però ara curling, ben qui ho fa. Veus, curling, ja tenim l'equip, a poc, s'accepten patrocinadors per l'equip de curling i també per programa, També poden fer pack. Poden fer... Sí. A més, ja tenim qualcú que ha estat a punt d'anar a les Olimpiades, no per curling, però sí per marxa, i ja sap un poc del procés pel camí olímpic. Exacte. Així ja estem. Ara anem ja sí en el futbol, recordes aquests inicis de l'escoleta i tot això, perquè després el pas de la carpa d'espoli en el futbol gespa. Canvia molt de jugar el que és pista poliesportiva, que diguem, a la gespa. Com recordes també principis de futbol 7, que és com començava un futbol? Jo me'n record d'així dels primers partits que, bueno, d'això que te compren les primeres botes de tacos, que toques la gespa, i ja els primers partits que vols que ja són 7, saps? No, els dies que eren 3 o 4, no? Vols que ja són 7, que és un camp que ja és més gran, que dius, ostres, saps? Que ja veus afició, veus els papàs que són a les grades, no? És un ambient un poc més diferent, i a poc te vas acostumant i res, nosaltres jugàvem, record, primer crec que teníem en Raül i no me'n record qui més, però me'n record que disfrutàvem molt, sobretot la gespa canviava i ja veies també el que se veia a la tele, que era gespa, césped, un balon de futbol i el que t'agradava.
I de tots els anys que has jugat, que tu jugant des que eres petit fins ara, amb quina categoria o amb quina etapa del futbol que has passat te quedes? En un any en concret o una temporada concreta? Jo te diria l'any passat, te diria juvenil el tercer any. Crec que és un any que vaig disfrutar moltíssim. Al final acabes l'etapa del que s'anomena futbol base i ja és el teu darrer any, ets el més gran de totes les categories de futbol base i al final rodeat dels teus amics, de tota la vida, que pot acabar aquesta etapa en el club de la teva vida, també fent una gran temporada com vàrem fer, vàrem disfrutar moltíssim i a nivell individual crec que vaig estar també molt bé. Amb quina posició sols jugar tu habitualment? Habitualment sol jugar de mitja punta a extrem esquerre o dret, a extrems a mitja punta, i sobretot posicions atacants. No mai he tocat una posició defensiva. No te toca defensar, no. Però baixes a defensar. Baix perquè me toca, perquè si no pego una estirada o canvi, però... I l'any passat també jugaves en aquestes posicions? Sí, l'any passat vaig jugar sobretot molt de mitja punta i ara enguany estic més tocant la banda, però m'agrada igual. Que ets dretà o esquerrà? Soc dretà. Dretà, i te va millor jugar per l'esquerra. Exacte. Millor jugar per l'esquerra i ficar-me cap endins, però ara últimament a el míster li agrada que jugui per la dreta i posar balons. I posar balons, com que t'ha de posar. Exacte. Si no, és mal de fer que facin gols. I aquesta temporada, de moment, com va començar aquesta temporada? Perquè és vera que ha estat una temporada també que ha canviat gent dins la plantilla, cosa que en el futbol amateur va passar bastant més que en el futbol base. En el futbol base relativament sempre sou els mateixos, se'n pot anar un i en pot venir un, però és un poquet monòton l'equip, que diguem, canvia poc, però ha canviat de l'any passat a enguany, ha canviat en aquest cas. Tu has entrat nou, estàs a amateur. Conta'm un poc com has viscut aquest pas de juvenil a amateur. Jo crec que la principal diferència és l'experiència, sobretot, perquè jo amb 20 anys estic acostumat a jugar contra gent de la meva quinta, la meva edat, i ara he pogut arribar a jugar contra gent que me treu 20 anys, és a dir, podria ser quasi mon pare, i sobretot l'experiència, i jo crec que és físic, és a dir, te trobes cada tio que està quadrat, així, de 35 anys, i que tu no l'has vist mai i te sorprèn, i crec que és un canvi que se nota, però que, com tot, a poc a poc te vas acostumant. I sobre l'equip, crec que és un gran canvi, sobretot perquè s'ha canviat l'entrenador, s'ha canviat quasi bé tota la plantilla, i ara pues, crec que hi ha un interval de jugadors joves d'aquí d'Artà que donem aquest cop de joventut, combinat amb veterans que tenen experiència i que ens ajuden i ens guien quan estem dins el camp. I com a primer any a Madeira estàs jugant bastant, te toca més estar a la banqueta. Conta'm un poc, perquè a vegades costa un poc entrar en dinàmica d'11, que diguem. Exacte, com tu dius, és veritat que costa entrar, perquè al final és un gran canvi i jugues contra gent que té experiència i que no se prioritza la qualitat, diguéssim, en aquest tipus de categories, sinó que potser t'estima més, segons quin partits, tenir gent que te doni aquest toc d'experiència, antes que un toc de qualitat, però sí que estic tenint minuts, vaig començar que potser no jugava tant i a poc te vas agafant confiança i juguem més, i és un poc anar jugant, qualque pic seus, però la majoria de pic jugo i estic content i disfrut, i ja t'he dit, no per seure a la banqueta ets menys, sinó que crec que és igual a l'equip i si te toca seure un partit seus i el pròxim jugues, i crec que això també és el que ha de tenir un equip. I a principi de temporada, la pretemporada, tu tenies clar que seguiries a l'Artà, vares tenir ofertes per anar a altres clubs, el míster va venir xerrant tu, conta'm un poc com va ser. Sí, bueno, jo ja des de l'any passat, l'entrenador que teníem que és Antoni Muñoz, ja va confiar en jo i em va pujar un parell de partits, ja va tocar un parell de juvenils que ell pues, ja volia que l'any que ve estiguessin amb ell, ja des del primer moment ens va donar aquesta confiança, i des del primer minut de la pretemporada vaig tenir clar que jo volia estar aquí a l'Artà, perquè crec que també hi havia un gran projecte, i així és un gran projecte i està anant bastant bé,
i no vaig voler escoltar cap oferta, com aquell que diu, ni anem a jugar a cap banda. Crec que estic molt bé aquí, còmode, amb els amics, a part que tenim un gran projecte i és un projecte ambiciós, i si el míster confia en nosaltres i l'equip és una gran pinya com tenim ara, pues, molt millor. Molt bé, l'equip és una gran pinya i hi ha molta de gent que no és d'Artà, perquè artanencs sou relativament pocs, o manco, que estiguin a dins dinàmica de jugar, són pocs, que diguem. Això, com ho feia per fer pinya també? Perquè clar, fins a juvenil era manco tots sou d'Artà, relativament en els altres clubs la gent sol ser sempre d'aquí on juga. Vosaltres com era això? Perquè en teniu un parell de Cal Millor, un parell de Cat de Pere, un parell de Manacor, com és aquest tema? Sí, és vera que a simple vista dius primer equip de l'Artà i tan sols són 8 o 9, això que és, però crec que un pic que te fiques dins el vestuari i coneixes l'equip és meravellós, és a dir, tenim gent que ha vengut d'altres pobles, però és a dir, està ficat dins l'equip com si dugués jugant a l'Artà 20 anys, de veritat, i gent que només suma, no resta, tenen molt de compromís en l'equip, són molt bons companys, simpàtics, venen sempre amb una alegria, sobretot jugadors més veterans, en aquest cas sí que mos ajuden molt en els joves, i crec que és vera que a simple vista, potser per un aficionat artanenc pot arribar a costar d'entendre que hauria d'haver més jugadors, però realment si coneixes l'equip de dins és una passada i tenim una pinya i un compromís enorme i volen seguir així. No, és molt important aixecar el d'èxit, en aquest cas. Per tant, seguir per aquesta temporada, quin és l'objectiu que té? L'objectiu des del primer minut és clar, pujar preferent. Estem lluitant per allà, crec que estem en bones posicions, ara mateix anant quarts. Només puges primer, però... Per mi que només puges primer, però això cada 2 per 3 canvia. Un dia mos diuen que la play-off, l'altre no. Jo l'altre dia... Sí, jo per lo que tinc entès també... L'altre dia vaig xerrar amb una persona de la federació que tal, i em va mostrar el reglament, com està estipulat enguany, i només pugen els primers, perquè ho vaig demanar perquè justament vaig venir a veure l'Artà, vaig veure com anava, i vaig telefonar a una persona de la federació que m'ho confirmés, i m'ha dit que només pugen els primers. Per tant, és possible encara pujar? És possible. De fet, la setmana passada va venir a jugar el líder inca nostre i el van guanyar. Ben que dir, és possible. M'ha falta una miqueta més de constància, treure resultats, una mica més de regularitat, però és més que possible, és més que equipo, i estem per això, per intentar pujar. I ja t'he dit, els reglaments, és vera que sempre n'hi ha un reglament posat, però ja me'n recordo perfectament que l'any passat, fa 2 anys, a falta de 3 setmanes el canviaven i tal. No sé què faran, ojalà que pugis primer i hi hagi un pot de play-off en cas de no poder quedar primers, però si no, nosaltres ho tenim clar, anirem pel lideratge i quedar primers. Saps més o manco quant de punts esteu del líder ho té més o manco controlat? Sí, ara per mi que estem a 6 per mi. Si no va malament. Antonio, ara justament, que jo demanava, m'ha dit que estava apurat, no ho havia vist, a 6 punts de primer classificat. 6 punts... Sí, no? Sí. Ara enviat tu ho ve de mort i en també ho havia apuntat que havia fet la seva feina de cercar, ho havia cercat. 6 punts són 2 victòries i que els altres en perdin 2. Exacte. I encara vos queden un grapat de jornades. Encara se pot. Se pot. Els ànims a dins el vestidor respecte a això, com són? Respecte a aquest possible ascens, com són? Són molt bons, crec que estem dins una dinàmica molt positiva. De fet, els veterans sempre motiven el mateix. Són els partits de quan se perd, quan se fa de veure un equip, no? I crec que és el que estic notant, que després de perdre un partit, els pròxims dies d'entrenador hi som tots. No, hi ha molt de compromís i crec que això és la principal clau per poder complir l'objectiu que te proposis. I ara que ja has jugat un bon grapat de partits, que només bona falta 11 per acabar la temporada, com veus aquest a nivell d'aquesta categoria? Perquè clar, això hem xerrat amb molt de convidats que han vengut aquí, que l'Artà, el seu lloc no és primer regional, mínim sempre ha estat preferent, inclús se podria somiar amb una tercera vegada en la divisió de no,
podria estar a divisió o no. Ja no existeix la tercera regional famosa, per tant, com que primera regional s'ha convertit en la segona regional amb aquesta nova reestructuració. Però tu com veus el nivell de futbol d'aquesta categoria, a nivell futbolístic, no a nivell físic, que sabem que és dura, però a nivell futbolístic com és el futbol d'aquesta categoria? Jo considero que per ser la segona categoria més baixa crec que de futbol espanyol, el futbol balear al Manco, Sí. Crec que considero que hi ha bastant de nivell, ben que dir. Hi ha equips que en tenen menys, però han jugat contra equips que sí que és vera que tu veus el partit i hi ha nivell. De fet, han comentat qualque cop que la preferent actual podria arribar a ser inclús amb menys nivell que la primera regional del nostre grup. Pot ser. Per temporada van jugar contra un partit d'equip de preferent, els van guanyar i tal, i no m'ho va parèixer tan difícil, però també és per temporada. Sí. Crec que primer regional, actualment el manco del nostre grup, hi ha bastant de nivell, però que tenim molt bon equip i l'objectiu és clar. No, molt bé. Almenys si amb la vagatge temporada podem celebrar aquest ascens, tal. I ja que xerrem de nivell, com és el nivell de l'arbitratge? Perquè ara hi ha molta polèmica, que si fuck off, que si fuck you, que si no sé què en anglès. Com és el nivell de l'arbitratge i també com és la teva relació amb l'àrbit? No dic que m'ho identificant sobre l'àrbit, però sí a nivell el que tu consideres de com està anant l'arbitratge, de si podríem fer una passeta més, una passeta menys, no és una declaració polèmica, no sé que ara aquí que me diguin no, són el pitjor àrbit de Mallorca, no. Saps? Però un poc com les veus tu, perquè també deu canviar l'arbitratge de juvenil a amateur. Exacte. No me ficaré en els àrbits, però sí que és vera que l'actual nivell que hi ha és bastant millorable. Jo entenc perfectament que són humans i que no estan a primer regional per alguna cosa i ho entenc perfectament. Però sí que és vera que hi ha molt de partits que s'ha perjudicat no només en altres, sinó a molt d'equips, errors que realment no se poden cometre. Jo crec que el tema dels àrbits s'hauria de fer, jo crec que una reunió o el que fos, i posar de veres un nivell que se mereix, perquè crec que actualment pareix que qualsevol és àrbit, com aquell que diu, però crec que això, que se podria millorar bastant el nivell, així com també n'hi ha que piten i que tenen autoritat i tal. També crec que la federació potser se podria plantejar sobreposar els àrbits a segons quin tipus de partits. Ben que dir, si tu acabes de ser àrbit, potser no poses a un partit d'amateur que saps que serà de guerra, i potser pots més a un partit de futbol base o un partit més que tu sàpigues que... Més tranquil, com aquell que diu, sí. Sí, no, jo som partidari que el partit no se guanya o se perd per l'àrbit. Exacte, totalment. Si tu li fiques totes, totalment. Tens moltes més possibilitats de guanyar el partit. Però és veritat que això sí que se comenta molt perquè és un tema, jo ara te demano a tu, tu t'agradaria ser àrbit? Jo no, gens. És que és molt complicat. Jo no m'agradaria gens, perquè crec que ells també sofreixen molt. Sí. Són persones, són humans, i jo el que veig dins d'un camp de futbol també crec que no s'hauria de fer, saps? Crec que hi ha àrbits que s'han anat d'un camp assustats i a nivell mental crec que tampoc és bo, saps? Ara, a banda d'aquest descans que farem ara, dins aquestes accions, per desgràcia, el futbol balear cada setmana és portada, i no per coses bones, precisament, que és el que me preocupa jo i el que li preocupa a tothom, per el tema de la violència, ja no només damunt del camp, que a vegades jo no entenc que n'hi pegat-se, quan la millor manera d'un partit de demostrar que ets el millor és guanyant, no pegant-se, sinó per tot el que passa a la grada, i ja no només a la vostra categoria, sinó a les categories inferiors. Tu ets entrenador, i espero que no hagi hagut de viure molt, però què opines de totes aquestes coses que estan passant de cada vegada més, i no entenc com és que anem de cada vegada més en el futbol balear, d'agressions, i a vegades només és oral, que diguem, però no sé, aquesta agressivitat que hi ha en el futbol. Sí, el futbol crec que des de sempre ha estat un esport amb aquesta mala fama de ser un esport agressiu, un esport on s'insulta,
i tota la vida s'ha dit és que ojalà se perdi tot això, però és que el que tu dius, cada dia anem a més i crec que s'ha d'aturar de qualque manera. Crec que moltes coses venen també de sagrada que no té cap tipus de sentit, ben que dir, el que passi dins un camp de futbol, que passi dins el camp, si és de sagrada tu no t'hi fiquis, jo soc partidari d'això, i a dins el camp crec que també s'hauria de prendre mesures sobre molt de tipus d'accions que tenen els futbolistes, perquè crec que és vera el que dius, que hi ha moltes agressions i molts d'insults que no s'haurien de veure. I també crec que hi ha molt de pares que influeixen, no pegues ni molt menys, però que si tu pegues dos crits de sagrada i el nen t'escolta i tal, i l'encens, crec que també són coses que se podrien evitar. Sí, jo me referia més a sagrada que no en el futbolista. Jo entenc que el futbolista està damunt del camp, està calent, i mira, una girada de cabell la pot tenir, però una persona que està sagrada, segons quines accions o segons quines coses, imatges que han sortit de gent de sagrada voltant en el camp, un partit de prebenjamins. Sí, no és... Però a prebenjamins no se guanyarà el pa, aquest lot. Jo crec que la final de les Champions no m'apreciaria bé, però tu pots pensar, però un prebenjamí, un tal... Clar, després el que tu dius, això encalenteix en el jugador, perquè tu potser estàs tranquil, però si jo venc a les pesqueres i te dic tots tens, en el 12 pega-li, mira el que te fa el 12, pues, a lo millor si t'ho dic jo, tal, però quan t'ho diguem 15 o 16 persones, tu ja en el 12, a lo millor no li pegaràs, però ja aniràs més fort, saps? Exacte. Tu com creus que se podria aconseguir aturar això una mica, no? Erradicar-ho és molt complicat, però com creus que se podria aturar? Bé, primer de tot, jo crec que la persona que ho fa se li ha de pagar una sanció. Si tu has encès, tu has votat en el camp de futbol a pegar o el que sigui, crec que tu no hauries de tornar a trepitjar un camp de futbol. Primer, començant per aquí, crec que ja estaríem que aquests tipus de persones no tornin a trepitjar un estadi. I després, potser crec que a principi de temporada se podria fer a cada equip una reunió, potser amb els pares de cada lot, explicar-los les situacions, explicar-los que són els lots que han de jugar, que els deixem, que si han de dir alguna cosa que sigui per animar, saps? I al final crec que si se fan xerrades, que jo crec que com se solucionen les coses xerrant, crec que se pot millorar i començar a tenir actituds que el manco, l'altra gent que tota la vida dit que no vol apuntar el seu fill a futbol perquè és un esport agressiu, pues que comencin a apuntar-lo perquè veguin que s'estan solucionant les coses i que de cada equip va millor. Sí, no, m'apareix una molt bona solució. Ara seguirem comentant més coses de futbol aquí, a Artant Joc amb en Roger. Fins ara!
de futbol, i ara tu també ets entrenador, de quina categoria ets entrenador? L'Ovi. Fa un grapat d'any que ets entrenador tu ja? Sí, bé, ajudant. Bé, sí. Però sí, estem allà dins la directiva. Sí, estàs allà dins el futbol base, que te va, tal. Com vas decidir fer-te entrenador? Jo des de sempre m'ha agradat molt els atlots. Crec que sempre he tingut una gran connexió amb ells i una molt bona relació. Però mai havia tingut aquesta oportunitat d'estar a qualque equip, ja sigui de futbol base, a estar de monitor a qualque banda. I jo me'n record que Antoni Valle m'ha cridat un dia que hi havia hagut una baixa de part d'un segon entrenador, en aquest cas era de prebenjamí, i va dir si volia estar en principi en 3 setmanes. En el final vaig haver d'estar tota la temporada i ja a partir d'aquí ja he estat, ja fa crec que 3 o 4 anys que estic allà com a segon entrenador i molt bé, m'agrada molt. I te vols seguir fent d'entrenador durant molts anys? Ojalà que sí, perquè jo al final crec que tinc molt bona relació amb els lots, sempre que he estat, només he estat a 2 equips en concret, però bé, veure que te'n vas pel carrer i els atlots t'adoren i te saluden, per això és el millor que hi ha i ojalà poder estar molt d'any més com a entrenador i poder ensenyar als atlots una mica més sobre diferents aspectes de futbol. I ara que tu ja ets entrenador, ara ja pots valorar també millor els altres entrenadors. I en aquest cas, com veus? Com és Antoni Muñoz com a entrenador? Ara que no mos escolta. Exacte. És un entrenador molt intens, incluint massa, està massa ficat a dins l'equip i a dins la competició en general. Després, una altra cosa que no he dit és que un gran vot que hi ha de juvenil a preferent a amateur, és que tu durant el futbol base t'ensenyen més aspectes que no tant com la competició d'anar a competir, i quan un pic arribes a amateur és una altra cosa, i és tot per anar a competir i són diferents objectius, siguis que sigui, però anar a competir. I és un entrenador molt intens, d'això d'un dia antes jut dormir perquè ja està nerviós pel pròxim partit i tal. No sé, una locura, és molt intens, però molt bé. També crec que ell té 2 germans, un ha estat entrenador de diferents equips de professionals, el Watford, ha estat en el Watford, ara fa poc que era per la República Txeca, sí, amb Antoni Valle. República Txeca, Eslovàquia, Eslovènia. Sí, per allà. I després té un altre germà que està a l'estat del Villarreal, que és analitzador grec, analitza, sí, el contrari i tal. I al final crec que si tens dos germans d'aquest calibre, com aquell que diu, te poden aportar molt. A part que ell ha debutat a primera amb el Mallorca, un partit, però ha debutat i ha estat també lligat en el futbol professional i al final també això dona molta experiència. I vulguis o no, té coneixements que en sap. Ara que has dit això de futbol professional i del Mallorca i tal, xerraves de referents de ton pare, xerraves que havies tingut la sort que t'havia entrenat en Xavi Ginart. També, com és d'important tenir en Sergi i Nat Don tots dos a primera i tots dos amb el Mallorca? Jo crec que és molt important, sobretot a l'hora de que els nens de ben petits ja s'aficionin cap al futbol. És el mateix en Enric Mas. Si tu un atleta de 7 anys se posa a veure la Volta a Espanya i veu en Enric Mas pujant allà, li faran ganes de fer bicicleta. I pel tenir club ciclista artenenc, fa ganes i t'incita a practicar aquest esport. El mateix en el futbol. Veure ara 2 futbolistes artenencs que crec que no se tornarà a veure mai més, molt poques vegades jugant en el mateix equip a primera divisió. Crec que també incita molt en els atlots ara practicar futbol i venir aquí a l'Artà i que contin aquesta història de jugaven junts de ben petits, ja han anat cresquent, ja han arribat a primera divisió, no? Crec que en els atlots també els motiva molt i crec que és importantíssim. Sí, i tu, per tu, perquè també t'agrada el Mallorca, com vas viure també això de que en Sergi vengués al Mallorca, perquè Nat Don ja és un referent del mallorquinisme i el dia que se retiri a qualque banda l'hauran de posar de Somos, encara no sé on, però l'hauran de posar. Però a més va venir en Sergi, que això també, tu en aquell moment estàs a etapa de formació, encara que diguen, dins el futbol base, que va suposar per tu també que en Sergi arribés a un Mallorca? Jo me'n recordo perfectament, jo me'n recordo que la darrera temporada en Sergi en l'Espanyol va ser una gran temporada, va fer gol, assistències, inclús
se xerrava de la millor selecció, i justament l'Espanyol baixa i ja comencen a especular, no? Aquests petits rumors de si ven el Mallorca, tal. Jo sempre m'ho havia imaginat, com a mallorquí que soc, veure en Sergi en el Mallorca i sobretot en Nat Don, i en el moment en què arriba, pues, imagina't, va ser una bomba, jo estava supernerviosa que nostra, veies que venia la tele a gravar per aquí, quan ve gent que el veia per l'aeroport i tal, i molta intriga, i per això va ser, vamos, la bomba de l'estiu sense cap dubte. Sí, no? És a dir, va ser greu. A més, hi ha un regat que va ser per aquí, per la festa d'Arta va ser una temporada per aquí també, i la gent el va veure. Hi ha un regat que tu també m'ho va venir a demanar un dia, m'ha dit, tu què te pareix? Jo t'ho vaig dir, jo estic tranquil, segur que fitxarà. Jo estic Sí. Jo estic convençudíssim, saps? És a dir, és normal, el que tu dius. És molt difícil que se pugui donar que dos artenencs, perquè ja no només dos mallorquins, perquè vull dir, no dic Mallorca que hi hagi dos mallorquins, hauria de ser lo normal. Sí. Però dos artenencs jugant en el mateix equip a primera divisió i en el de la terra, que diguem, és bastant gros. També en Xavi Ginard ara ja el teniu dins l'estaf tècnic. Exacte. Com és tenir també en Xavi Ginard, que ha estat un referent o encara és un referent per molts de futbolistes? Jo en Xavi, bé, jo és que soc un friqui de futbol i sempre l'he seguit i sempre he estat pendent d'ell i tal. I és vera que ara que ha entrat un altre pit dins l'Artà, que ja fa temps que hi va estar, quan, com he dit, que me va entrenar, pues és un tio de puta mare i que pot ensenyar moltíssimes coses. En el final, quan tu has estat professional i has tingut aquesta experiència, el que tu pots donar a un atleta de 7 anys crec que no és el mateix que em pugui donar jo, potser que només he estat jugant a futbol base i amateur dins el poble i dins el poble de per aquí, saps? Clar. En el final, un que ha tingut tota aquesta experiència crec que pot donar molt més i per nosaltres estem superagraïts de que gent com ell pugui estar donant aquesta ensenyança als atletes, perquè al final és gent que suma molt. Ara teniu en Xavi i a part en l'estiu aquí a Artà hi haurà els campus d'en Sergi i Nat Don. Tu també aniràs a veure menys si pots aprendre algo de qualcun dels dos, que t'ensenyin qualque cosa més o com? Segurament n'aprendria moltíssim i crec que els atletes puguin tenir aquesta experiència d'una setmaneta, no sé quant temps hi ha, de poder escoltar i aprendre de dos professionals com en Sergi i Nat Don, crec que és una cosa que haurien de valorar molt. Crec que ara no tenen edat per valorar tantes coses, però quan siguin grans de valorar, ostres, jo he estat una setmana amb dos tios de primera divisió professionals que m'han estat aconsellant i m'han estat guiant i ensenyant diferents aspectes de futbol, no és tothom que ho pot dir, saps? I crec que fa molt i ja t'he dit, superagraïts de que puguin venir. I tu jugant més com en Sergi, més com Nat Don, una mescla? Jo diria que som més com en Sergi per l'aspecte tècnic. No tenc tant de gol com Nat Don, però sí que és vera que ja la meva principal qualitat és l'hora d'estar en el balon. No és que tingui un físic, com que diu, de l'hòstia, ni tenc un remat de cap, ni tenc un gol, però a nivell tècnic crec que me puc semblar en Sergi, però ni de molt. Anys llum. Exacte. Anys llum. Entenc, però em referia a estil de joc, no qualitat. Sí. Qualitat. Amb estil de joc sí, som més semblants en Sergi. A primera divisió molt pocs jugadors que estiguin a l'altura en Sergi a nivell de qualitat, jo sempre he dit. Quan t'ha dit la selecció, injustament en Sergi no l'ha trepitjada mai. No m'ho expliqui, igual que Nat Don la temporada passada era davanter espanyol amb més gols. Exacte. I no hi anava. Bueno, al final no tens nom, jugues un equip que tampoc té nom i, saps? Ja. Si en vez de Sergi Doreu diguessin Serginho i jugués a un equip que estigués per Europa, potser jo que sé, a la Real Societat, pues... Segurament... Ojo! Segurament ja hi hauria anat. Tu dius que no té molt de gol, però 2 o 3 gols en 17 partits fins ara, és a dir, no està malament. Sí, no està malament, segurament per la posició que jugo crec que és una xifra que està bastant bé, m'agradaria tenir-ne més, d'un més, però crec que no està malament, a part que enguany sí que m'ha tocat més participar en quant a assistències que no hi gols, però crec que sí, que és una xifra que està bé i ojalà poder augmentar. Queden 11 partits, quant de gols creus que faràs en aquests 11 partits? Anem a fer una porra, després tirarem enrere el vídeo i mirarem si has endevinat.
En Tomeu també deia la seva xifra i jo deia la meva. Menys quin dels tres fa més a prop. Ara he de dir que estic tocat del turmell. Ui. Però que en queden 11. 11 partits. Vinga, diré, ojalà, que en jugaré 9. Diré que potser n'hi ha 2 que no els podré jugar. I en faré 4. 4 en 9 partits. Vinga. Farem més gols en 9 partits que jo sempre soc d'acabar bé les temporades, ben que dir. Vale. Potser t'he fet 2 gols en tota la temporada i falta 3 partits, he acabat en 7. Coses així. Pot anar bé. Ojalà que sí. Tomeu? A veure, un poc en base en el que ha dit, pues ell ha dit 4. 4 en 9 partits. I jo diré 5, vinga, per ser allò de posar llistó alt. Bé, jo m'agrada guanyar aquestes coses, jo dic que 1. 1, vinga. Jo dic que 1. I dic que 1 perquè... Ojalà no guanyis. No, jo espero que guanyis tu o en Tomeu. Jo dic 1 i dic 1 perquè 1 el m'hauràs de dedicar a Ràdio Horta. Fet. M'és igual si fas com si pot els cascos, el que vulguis, el que tu creguis. Algo pensarem, sí. Algo per Ràdio Horta, ja que has vengut aquí, no series el primer que ve aquí i després fa 2 gols, és a dir, m'haurà passat a vegades. També no series el primer que ve aquí i després no fa un altre gol. També m'ho va passar que algú m'ho va dir. Jo no te'n manipus. Bé, no te preocupis, no te preocupis. Jo diré 1, però perquè així quan l'hagis marcat ja hauré quedat bé i després tots els altres ja no podràs callar la boca. Gas. I jo vaig dir que Muriqui no faria un gol més en tota la temporada i encara fa 2 jornades va marcar. Per tant... I hagués pogut fer el més, però bé. Sí, no, el Muriqui és terrible. Però bueno, abans d'acabar, des que has fet moltes coses a la teva vida, aquest cap de setmana també eres esquiar, tu. A veure, sí. I tu t'ho van demanar el certificat de resident. Ja no m'ho van demanar, per sort. El dues, però. El dues, però no m'ho van demanar. El dues. Què en trobes d'això, de lo que ha passat? Posam la gent en context primer, i després diu que en trobes, en Tomeu crec que també vol intervenir en aquest cas. Com haureu pogut veure per tot, perquè ha sortit a l'última hora, ha sortit, evidentment, a Ràdio Horta, a Bellpuig, sortirà segurament, si no ha sortit per xarxes ja, hi va haver un grup de 40 persones d'Artà, que és hora d'agafar el vol per anar a esquiar, com bé sabeu, que cada setmana molta gent d'Artà va aprofitar per anar a esquiar, ja sigui en l'Ajuntament o fora l'Ajuntament, el Cap d'en Roger van anar per el seu compte. 40 persones van quedar a terra perquè no les van acceptar la validació del certificat de resident, i tot i que l'Ajuntament d'Artà les va tornar a enviar certificat de resident perquè poguessin anar-hi, el vol anava en retras i encara així, quan ells van tenir certificat de resident, li van dir que no. I van haver de cercar altres alternatives, que per sort van poder agafar vaixell al Cudi, van poder partir, no se van quedar fora esquiar, per sort d'aquesta gent, però va ser terrible que en el 2025 encara hi hem d'estar en aquestes situacions. Tu què en trobes d'això? Jo, crec que hem d'escoltar les diferents versions, ben que potser ha pogut ser culpa més de l'agència que d'ells, o potser està més d'ells que de l'agència, o de Vueling, o de qui sigui. Jo, per exemple, no vaig anar a esquiar i jo vaig demanar que me donessin el certificat sense saber si me l'amaniria. No m'ho han demanat mai, però per si de cas jo el vaig demanar i el tenien jo. Crec que és una cosa que no se sol demanar mai i és una putada molt gran el que els han fet perquè ningú s'espera, més si els han dit també de part de l'agència que estigui validat. Jo tampoc vull opinar aquí de més perquè no vaig escoltar gaire la història, però sí que és vera que si tu al final no demanes mai el certificat i ara de sobte a 40 persones els hi demanes i els deixes fora volar, crec que també has de tenir molta cara, com aquell que diu, però aquí al final també jo per exemple el vaig dur sense saber si me l'amaniria o no, tinc que dir. Jo sempre soc d'aquest de por si acaso. Per si un cas, Sí. Tomeu, la teva humil opinió? Sí, més o menys el que ha dit en Roger, al final, vull dir que sí que segurament, possiblement hi ha una mica de per tot. Jo crec que al final poc costa, jo era el primer que sempre també quan havia de viatjar o quan ara hagués de viatjar, sempre el duc per si de cas, tot i que ja estigui validat i no faci falta i no me demanin, ja sigui digital o en paper. Sí que a veure, que si l'agència havia dit que estava validat, clar, realment tampoc feia falta el per si de cas, però, bueno, i després allà resulta que Vueling les diu que no, que és l'agència, clar, Vueling també sí que és vera que com per l'obvi es duia com a retras, realment en el temps que van demanar l'Ajuntament i li van donar certificats, crec que inclús teòricament donava temps que poguessin entrar,
però, clar, un tema de retràs això, però sí que és vera que Welling les deia que no, que es val sortir, o bueno, se tancava, que diem, en aquella hora i tota aquesta història. Per tant, jo crec que al final és una mica de tot Welling per fer les coses com les va fer, l'agència no sé fins a quin punt hi tenia part, i la gent sí que sempre, com diu en Roger, i jo també en aquest cas sempre va bé dur-lo per si de cas, però bueno, tampoc és obligatori quan estava liat, per tant, jo crec que fa mal saber. Sí, hi ha moltes versions i Sí. els hauríem d'escoltar ells i que diuen i a partir d'aquí ja opinarem. Sí, estic d'acord, espero que no se torni a repetir en el 2025, que tot està ja digitalitzat o quasi tot està, no han d'estar per una cosa que està validada, no poder partir, i la sort és que encara van poder partir en el vaixell, perquè imagina't pagat tot el que paga per l'esquiada, i quedes a l'aeroport, pot ser gros, i aquí encara era per anar, també que és per tornar, que quedes ja tirat fins que puguis tornar. Sí, no. Que encara més gros. Desastre. Tu també estàs estudiant el físico-esportiu, d'animació, com en Salvador, que va venir fa un parell de setmanes. Què és el que t'ha dut a estudiar això, a seguir estudiant coses que tenen a veure amb l'esport? Bueno, com he dit, jo sempre que no he tingut moltes relacions amb esport, sempre m'he criat en un entorn esportiu. Tenia clar que quan era petit sempre volia ser qualque cosa relacionada amb l'esport. Sempre he dit professor d'educació física, inclús un pic mai pensar fer de locutor de ràdio, però bueno, al final me'l varen decantar més per... En Tomeu té vacant lliure, per mi encara. Però al final me'l van decidir més per... Vaig decidir fer alguna cosa relacionat amb l'esport. Justament aquí a Irtà teníem aquesta formació professional de físic esportiu. Crec que no se fa molt de puestos i tenir-lo aquí a Irtà crec que també com que t'impulsa a fer-ho. I estic entre batxiller i fet cicle, m'han xerrat molt bé del cicle, vaig entrar i així ha estat. M'ha agradat molt, ara estic a punt d'acabar el grau superior. I la veritat que he disfrutat molt i he après molt, que és l'important. Molt bé. I ara el pròxim ja és intentar entrar a INEF, entenc. Sí, a cafè, a magisteri, perquè com he dit, crec que té molt bona connexió i relacions amb els lots, i la mestra també crec que m'agradaria molt, però encara tampoc és que ho tingui molt a dir, també sempre he tingut, m'ha fet moltes ganes també en mena de fora, aprendre idiomes, fer feina, que també la meva família s'ha fet, i crec que per estudiar sempre hi ha temps i sempre hi som a temps, i ja ho decidirem més endavant. No importa frisar. El locutor de ràdio, ja dic, en Tomeu té un 8. Jo encara no m'he retirat, però un moment me retiraré. Em poden negociar. Jo me retiraré si hi ha gent que espera aquesta cadira, perquè ja m'han deixat caure gent que vol aquesta cadira. Això ja arriba a ser com Artimoni, que ja hi ha llista d'espera. Sí, no. Ojo. Fora bromes que s'ha oferit gent a fer aquest programa. Si un dia no el pots fer tu, jo m'agradaria fer-lo. Si un dia estàs malalt, jo el faig. Això ja ha passat. No. Ja t'ho dic, el locutor de ràdio sempre m'ha agradat molt i ja sóc d'aquests que escoltes partit per la ràdio dins el cotxe i troc que és 10.000 vegades millor que els comentaristes de la televisió. Sí, és molt diferent. Els comentaris per la ràdio són molt millors perquè són molt més expressius. La televisió, al final, ja s'ha arribat a convertir en donar dades. Donen dades, xerren de si aquest va fer un gol en l'esquerra i fa 3 setmanes que no fa un gol en l'esquerra. En canvi, de la ràdio te va narrant els partits, són narradors més purament dit. A lo millor, en Roger podria ser interessant per el programa que ens va proposar en Biel la setmana passada que feia ell abans. Era un programa que feia ell el post-partit i les prèvies del partit. El dilluns feia el post-partit del partit que havia hagut, en aquest cas ell ho feia de bàsquet, i després el divendres feia la prèvia dels partits, de tots els que havia feia la prèvia. A lo millor en Roger se vol ficar dins d'això. Ja m'agradaria. No, encara sortirà alguna d'aquí interessant. Encara pot anar bé. Ja per anar acabant, què creu que és més important en el món de l'esport? La part mental o la part física? Jo crec que a dia d'avui s'ha demostrat que la part mental hi té molt de joc, sobretot perquè s'ha vist perfectament que qualsevol que té una part física extremadament bona, mínimament que tingui una part mental no tan bona, ja se'l veu afectat.
i crec que ha passat molt i crec que a dia d'avui la part mental afecta molt més que la part física, 100%. I tu que estàs tant en el futbol com en els cicles i has pogut i te mou molt dins aquest àmbit, com veus les instal·lacions esportives del municipi d'Artà? Fora por. Sí. Men, crec que si ho analitzam bé, són molt bones, perquè tenim gairebé de tot. Tenim des de futbol fins a d'això que se diu, d'això descans. Agility? Agility, però l'esport en concret. Sí, no, se diu Agility. Agility. Sí, l'esport d'Agility. El club Agility Artà com club bàsquet Artà a la mateixa. I tens des del club esportiu Artà de futbol, de bàsquet, de tenis, de vòlei, de judo, de tal. No me diguis tots aquests esports perquè ara després t'he de fer una pregunta d'això, per tant, no me repassis tots els esports. Vale. La qüestió que, si ho analitzis bé, tens moltíssimes instal·lacions i moltíssimes coses, de fet fa poc bé, se va a skatepark i tal, i crec que si... Bé, no sé si m'ha demanat després, una instal·lació que... No, això pot dir. Per exemple, una instal·lació que crec que fa molt de falta que jo hauria unes pistes de pàdel. Per exemple... Tothom diu el mateix i tothom està d'acord amb el mateix. Ben que dir, el pàdel al final és un esport que ha crescut moltíssim darrers 20 anys, però moltíssim, a poc, i mira que me sap molt greu, però s'està menjant en el tenis, crec que se l'està menjant. I crec que hi ha moltíssims d'aficionats que els agrada el pàdel, i crec que com Artà, com un poble d'Artà que té tantes instal·lacions i que tenim aquesta bona fama de tenir tant de clubs, pues, poder tenir unes pistes de pàdel crec que seria, vamos, de lujo. Estic d'acord. Ara te faré la pregunta enllaçada, que pas t'he aturat. D'un programa per l'altre, no sé si ho saps, ara fem que el convidat anterior te deixa una pregunta a tu i tu li deixaràs una pregunta en el pròxim convidat que vendrà. Val? La pregunta que t'han deixat a tu aquesta vegada és diferent perquè és un repte que t'han deixat i és que anomenis tots els esports que hi ha a Artà, menys si les pot treure tots. Després en Tomeu té la llista ja porada, mos revisarà si te n'has deixat qualcun o si te n'has inventat qualcun, potser dius que Artà, m'invent, allà monta de cocodrilos i no tenim monta de cocodrilos, saps? Potser encara no m'ha això, el curling encara no el tenim, no el comptam. Tot i que avui en mig format l'equip, no el comptam. Ha d'estar inscrit, no l'hem inscrit encara. En Llorenç mos escolta, no falta l'inscriguis, ja l'escriurem nosaltres. Val? Per tant, se val equivocar sempre. Sí, te pots equivocar. Que puc dir... Quan m'he davant com a dir no me'n surten més, ja està. No hi ha un temps, no te diré, tens 5 segons... No, saps? Vinga. Quins són els esports que hi ha a Artà? Vinga, vamos a ver. Futbol, tenis, bàsquet, vòlei, agility, judo, karate, per mi no. Segueix. En Tomeu després t'ho dirà si han dit algun coneixement. Karate, natació, ping-pong, segur que me'n deixo algun important, atletisme, se compta, sí, no? Sí, clar, el club d'atletisme, claro. No tenim pista, però és club. Sí, fan més atletisme de muntanya. Atletisme, no. Aquí posturam. No sé quin m'han faltat. Sí, bueno, clar, com jo l'estem coordinant aquí no m'ha donat temps a revisar tot, però no sé si n'ha dit algun dels que diré. Escacs, per exemple, no sé si l'havies dit, perquè jo tenc colombòfila, que no sé si existeix, però bueno, el passaríem... Sí, el podríem posar com a pasteritzi de cas. També, bueno, l'agility crec que l'ha dit, psicomotricitat, que sí que sí, està allà. També està un d'aquests, i després marxa nòrdica, crec que no... Veus? Karate sí que n'hi ha, te puc dir que sí que n'hi ha. Sí. Judo i el hockey, que també no sé com està a hores d'ara, me'n Rafael, si no és patinatge, clar, n'hi ha molt. I el club nàutic com a vela també a Colònia. Cípica, també no sé si l'has dit. Claro. Cípica i després hi ha... Sí, que no hi ha club com a tal, però bueno... Hi ha club hípic. Sí, però m'ha referit i després hi ha també de trot, que no hi ha club com a trot, però bueno... Però bueno, més enllà d'això, m'han endevinat jo crec que un 80% o coses així. És complicat perquè n'hi ha molts. No era fàcil la pregunta, crec que era la més difícil de totes que han fet fins ara. Jo crec que sí, enviar van adivinar. Crec que ha estat a nivell, ha estat no de 10, sinó de 20, crec. Sí.
A tot això, creus que la salut esportiva d'Artà és bona? Sí, molt bona. Sí. Molt bona. I com veus la gala de l'esport? Has estat a qualcuna? Vaig estar una quan tenia això, 8 anys, d'això que t'he dit antes, que vaig guanyar, vaig quedar segon de la marxa. I crec que està molt bé perquè motives en els atletes a practicar esport, sobretot quan en els atletes que és el que li agrada, pues, tenir un premi, no? Sí. I si al final tens aquestes gales a nivell artenenc i poder donar aquests premis i tal, en els atletes els motiva més i com que els incentives a practicar esport. Molt bé, i estàs pensant en la pregunta, suposo que per el nostre pròxim convidat, o ja la tens? Me manco ja la tenc. I doncs, si la me vol dir ara, quina pregunta deixes? Jo te diria, no sé tampoc ara el nivell de dificultat si seria alt o baix, però que me digui 10 esportistes artenencs que hagin tocat l'elit. Val, molt bé. No sé si 10 són ara molts o pocs. Bé, si no, que m'ho identifiqui el màxim que pugui, i després miram, nosaltres li donarem una definició d'èlit que ja tenim preestablert en el programa, perquè és vera que èlit sempre pensam en els 4 mateixos, però n'hi ha molts que dins la seva modalitat estan molt damunt. Per tant, m'apareix molt bé, i ja que has demanat això, jo te faig la pregunta de sempre, que és què creus que té Artà, que té tant d'esportistes d'èlit? Bueno, jo crec que el principal és el que hem dit fins ara, quan tu tens tant de clubs, els atletes tenen moltes més possibilitats de fer el que els agrada, i al final quan tu fas el que t'agrada, li pot treure molt més profit. I si jo ara m'agrada escacs i tinc un club d'escacs aquí a Artà i vaig a practicar escacs, li trauré profit i puc arribar a ser-li perquè sé que ho donaré tot i trauré profit, saps? Crec que el fet de tenir tant de clubs esportius, tant d'espais esportius aquí a Artà em fa molt, i també crec que de diferents entitats crec que se promou molt bé el fet de practicar esport a dins el poble. Si analitzéssim de quant de nens de tot el poble fan esport, crec que la gran majoria en fan, i quan tens tant de nens fent esport, sempre les estadístiques ho diuen, no? Un de tant pot ser que surti esportista d'èlit. En el futbol ens passa un poc el mateix, que ara de la darrera dècada s'han doblat quasi les fitxes i que potser el fet de tenir Sergi Nadon aquí, potser sí que l'ha motivat a que passi això, i crec que quan tu tens tant de lots, les estadístiques ho diuen, no? Que un de tant pot arribar. I crec que si seguim així, promovem el fet de practicar esport aquí en el poble de la manera que ho feim, segurament en sortim molt més i ojalà que sigui així. I doncs, molt bona reflexió, molt bona explicació, la veritat. Ara tindràs el micro obert per despedir-te. Primer fem ja tradicional breu recull de notícies, que aquesta setmana no és tan breu, ja ho haurà vist. Per tant, si qualcú està veient el vídeo i s'ho vol votar, vota-ho, jo el que vos digui. Anem a començar les notícies i començam amb èxit, i aquest nom sempre és èxit, ja que el cavall Haragadi CL ha tornat a aconseguir una victòria important. Fou el trofeu Illes Balears a Son Pardo, enhorabona, com sempre, els responsables de l'esquadra cladera. Sempre vos va bé. Per altra banda, el cavall GM Colibrí BX ha aconseguit el quart lloc avui dimarts el Premi Esborbat Premium a l'Hipòdrom Son Pardo. Per tant, molt bé. Més de 120 persones han pogut gaudir d'esquiar, fer snow i passar una estona agradable amb gent del poble en un medi diferent, gràcies al viatge organitzat per l'Ajuntament i molta altra gent que ha anat per seu compte i gràcies a que han pogut anar. També gràcies a l'Ajuntament d'Artà per poder validar certificat de resident. Dissabte 1 de març, dos dels representants del Club Atletisme Artà al Trail de la Ciutat de Palma, en Lluís va completar 9 quilòmetres, mentre que en Guillem es va enfrontar als 20 quilòmetres. El Club Reis i Dames de Llevant d'Escacs organitza el torneig Sant Bonaventura del circuit escolar pel proper 9 de març. El club segueix participant del Campionat de Mallorca per equips. Maria Cervera, convidada d'aquest programa i que sabem que mos escolta, ha estat medalla de bronze al Campionat d'Espanya sub-18. A salt d'alçada, per altra banda, Inés Lorenzo va arribar a semifinal fent marca personal i Na Paula Lorenzo va córrer la seva segona millor marca de sempre eliminatòries als 60 metres valles. Maria, si mos escolta, estàs convidada a venir aquí, conta'm com va anar i que mos mostris aquesta medalla tan xula. Després, aquest diumenge, dia 2 de març, s'ha disputat el Palma Equestrian, on per part del Club Hípic han pres part diversos components amb resultats bons i alguns de pòdium. En volei, Simon Torui, impressionant, després de situar-se dins els 8 millors equips d'Europa de la Champions amb el SVG Lunenburg alemany.
Simon gaudeix d'un dia de vacances, està disfrutant tant dels darrers dies, que avui és darrers dies, per tant, espero que ho disfruteu. En bàsquet aquest cap de setmana pinent, el sènior balear anirà a Terres Eivissenques a intentar mantenir aquesta ratxa de victòries consecutives. En futbol, aquest cap de setmana no li va anar molt bé l'Artano, ara així. Exacte. Tothom sap per què, no m'ha de jugar tu. És perquè no va jugar. No va jugar als Artanens. Els Artanens ja eren esquiar. Els Artanens ja eren esquiar. L'Artà fora Artanens no funciona. Va quedar demostrat. I com sempre, totes aquestes notícies i moltes més a les xarxes socials dels clubs, a les d'Esports Artà, les de Ràdio Artà Municipal i les d'Artà en joc. I ara sí, Roger, tens el micro obert per despedir-te. Bueno, moltes gràcies per convidar-me, ha estat un plaer, he disfrutat moltíssim. Mai havia tingut una entrevista aquí a una ràdio i ara m'han tornat aquestes il·lusions de voler ser locutor amb un micro davant, però res, moltes gràcies, espero poder tornar qualque dia i si és amb un accent ja preferem millor i si no amb una Europa League del Mallorca o el que sigui. I molt bé, Roger, moltes gràcies per dir que mos esteu temps. Estàs convidat a venir, menys si això s'ha convertit també en que teva. En Tomeu diu que sí en so cap. És molt divertit estar davant d'un micro. Això és el programa 97, per algo d'un 97 programes davant d'un micro. Moltes gràcies per tot, menys si aconseguiu aquest ascens i si no, menys si pot ser l'any que ve. I com tu has dit, una conferència de l'Icona Europa League del Mallorca, una classificació, amb un Mallorca torna a Europa de fons denegats, no m'ho aniria malament, tothom ja diu que sí. I una especial Ràdio Hortà viatge no sé on tot tres, o els que hagin d'anar. A on sigui. Hombre, si ell fa la prèvia i el post... Demanarem es deixades per penjar-nos aquí. Sí, me falta l'esponsor aquí, veus? Ja no he de fer res per posar l'esponsor. Exacte. La ferrarem aquí. Però pensava del certificat de resident. El Duque Ferrat a darrere. I estimats oients d'Artà en Joc, fins la setmana que ve. Adeu!